Nosaltres el que creiem és que ha de donar explicacions, s'han de donar explicacions. De fet, quan va sorgir la sentència fa un parell de setmanes, vam estar una setmana en la qual no es va dir res i nosaltres ja vam estar dient, escolta, això s'ha de sortir des del primer moment a explicar què passa. I seguim demanant les explicacions perquè el ple, quan suposadament es van donar, es fa el que es fa sempre en aquests casos, no? Sembla que ells no fossin de Convergència, que ha quedat acreditat, evidentment, que hi havia una finançació il·legal, que no era res conjuntural, sinó que era una maquinària de corrupció, de donatius i bueno, finançament il·legal del partit, al cap i a la fi, i sembla que no vagi amb ells, i a més, com actuen molt a la defensiva, com si se senten ofesos, de fet, fins quan ha sortit la sentència, quan va haver coses com a presentar el Castellco, que nosaltres vam fer l'auditoria, vam proposar l'auditoria així, ens tillaven d'irresponsables, que enterbolíem, no? Que semblàvem dubtes, i clar, sempre hi ha hagut aquesta... O sigui, no és que al final no acabin donant la informació, estan obligats, de fet, però bueno, hi ha com obstacles perquè ells se senten com atacats. Quan te sents atacat, habitualment és que tens por d'alguna cosa, no? Doncs, i aquesta és l'actitud. I nosaltres el que creiem principalment és que s'han de donar explicacions, s'ha d'aclarir tot el que ha passat, hem d'aconseguir saber qui són els senyors o senyores X que concretaven materialment aquests donatius, aquests casos de corrupció, i després ens han d'explicar detalladament les mesures que es faran perquè això no torni a succeir. Perquè això ha durat fins fa res, durant molts anys, i inclús quan ja se sabia que aquestes coses passaven, es van anar perfeccionant la maquinària de la corrupció, i una cosa és que es digui, oh, ens lamentem per aquestes coses, però el que s'ha de fer és dir quines mesures concretes es faran i que la gent, la ciutadania, s'ho cregui, que la gent vegi que estan fent coses de bo, perquè si no al final pot tornar a passar perfectament si no anem a les causes del problema. Home, primer de tot, sap greu, no? Sap greu que surti el nom de la nostra ciutat als mitjans per aquest tema. Ja fa molt temps per això, des que em sembla que el 2015 va venir la Guàrdia Civil a l'Ajuntament, hi ha hagut tot el tema de Teico, el tema del PAP 3 ja fa temps que se sabia. Clar, arrel de la sentència del cas Palau, hi ha una cosa que ha quedat claríssima, és que Convergència Democràtica de Catalunya es finançava de manera il·legal. I ho feia de manera continuada, i es veu com corresponen al temps, no? L'article ha fet una tasca d'investigació molt bona, on es veu com corresponen al temps les adjudicacions, donacions, i que hi ha una correspondència entre empreses, uns noms que sempre van sortint, tant de donants com d'adjudicataris. Per tant, és evident que es produïa aquests donatius a canvi de rebre obra pública. En un dels articles del País es parla de 8 casos, no? Que, sobre els quals hi ha l'ombra del dubte. Clar, bueno, hi ha evidentment el del PAP 3 que ja està demostrat, però hi ha, per exemple, el complex esportiu de Mirassol, sí. Que va ser una cosa molt polèmica, no? Perquè una unió temporal d'empreses se li va adjudicar l'obra ja fa molts anys, van estar molts anys aturades, al final va fer fallida i malgrat això se li va retornar la fiança, cosa no massa normal, i bé, doncs les donacions sempre són entre el 3,2% que corresponen al preu de l'adjudicació. Hi ha també uns edificis de promossa, un edifici de promossa a Francesc Macià, al mercat de Mirassol, clar, o sigui, comença a veure, això és la contrastació empírica, que no són casos aïllats, sinó que és una pràctica habitual, i clar, això és molt preocupant. Quan nosaltres demanem explicacions sobre aquestes qüestions, sobre aquests 8 casos no, perquè ho vam saber aquest cap de setmana, sempre ens diu això de, aquí s'han cuat, no sé res. Mirem, la certesa, a part de les que ja he comentat, és que Sant Cugat és l'única ciutat que s'anomena explícitament en aquesta sentència. Es parla de Sant Cugat. Per això no és en va el nom de Sant Cugat capital del 3%. És que hi ha molts casos de Sant Cugat. I nosaltres el que diem quan parlem de senyor o senyora X és perquè ha d'haver-hi còmplices en tot això, no? Ha d'haver-hi gent que faciliti les adjudicacions a una empresa determinada a canvi d'aquesta quota regular o aquestes donacions per obres concretes. Nosaltres no ho sabem, aquesta informació no la tenim, però creiem que hem de fer el possible des de l'Ajuntament, però tots, vull dir, els hereus de Convergència, nosaltres des de l'oposició, però tots, perquè el que hem de fer és aclarir aquesta qüestió, saber què va passar exactament i a partir d'aquí dir les mesures que farem perquè no es tornin a repetir. Bé, els procediments no són tan ràpids com a nosaltres ens agradaria, evidentment. Veurem com va l'auditoria. Nosaltres el que passa és que el que ens temem és que la corrupció era una maquinària molt ben feta. O sigui, no era una cosa matussera. No,
s'ha trigat molts anys a demostrar moltes coses, no? Per tant, és una cosa molt ben feta. I encara que hi hagi coses que tots ja sabem i que han quedat contrastades amb sentències judicials, podria ser perfectament que l'auditoria no trobés res. I això és el que a vegades a nosaltres ens genera dubtes, no? Més enllà que s'estigui trigant a fer, perquè bueno, s'ha de licitar, evidentment, s'ha de fer un procediment... Bueno, seria la conya que una auditoria l'adjudiquéssim a dit, no? Sobre aquest tema, per tant, s'ha de licitar, s'ha de fer el procediment i aviam què surt, però... En tot cas, això, que remarcar que la corrupció era un engranatge, era com una empresa que es dedicava a gestionar aquestes qüestions i ho feia bé, sabien què feien. Aleshores, és probable que hi hagi auditories que no detectin determinades coses, perquè és que es dedicaven a això. Hem de valorar tota la informació que tenim, perquè costa processar tanta cosa, la veritat. Aquest degoteig que a vegades estàs una mica desbordat. Per això nosaltres no hem sortit ara mateix en tromba a demanar dimissions o coses d'aquestes, no? Pensem que hi ha prou coses greus com per no precipitar-se en demanar coses que responen més a l'oportunisme o a determinades maneres d'actuar en política que nosaltres no farem. Nosaltres el que he dit, el que t'he comentat al principi, les explicacions i tot, i això demanem de manera regular i bueno, segurament ens presentarem mocions en aquest sentit per aclarir aquesta qüestió, els propers plens, i anirem fins al final, sigui en format d'auditories, sigui plens on en demanem explicacions, sigui mitjançant mocions, arribarà al final. El que passa és que nosaltres volem analitzar tot plegat, perquè el que em temo és que aquests dos articles del País no seran els darrers. O sigui, quan tu llegeixes els articles veus que hi ha una feina d'investigació forta. És una feinada, no? Anàvem mirant totes les adjudicacions, tots els donatius de la Fundació CatDem i aleshores molt ens temem que seguiran havent-hi coses. Per tant, nosaltres seguim la línia de sempre d'aclarir la qüestió fins al final, però tampoc ara... No creiem que cal, avui o demà sigui, cal immediatament demanar una cosa que ja fa temps que demanem i que el que hem de fer és erradicar-ho d'una vegada per totes. Jo no soc jurista, no tinc tots els coneixements que té la Lourdes a l'hora de dir aquestes coses, però penso que com tu dius és molt clar. D'una banda, jo crec que, i intentaré ser curós amb el llenguatge, però a mi em sembla bastant grotesc dir això, no? Perquè dir que denunciarem Convergència, ostres, són ells Convergència. Ja sé que ara no es diuen Convergència, però és que no és que fossin de Convergència i que sigui demostrable perquè tenim... No. Quantes proves tenim que eren de Convergència? És que la persona, l'alcaldessa, que diu que ha denunciat Convergència no tan sols era del partit, sinó que era la portaveu nacional fins al final, no? Per tant, es denunciaran ells mateixos? Denunciaran un partit que ja no existeix, almenys nominalment? Jo penso que sí, cortina de fum. O sigui, és una mica com embolicar la troca perquè mirem el, no, el dit i no la lluna, o sigui, perquè ens confonguem de quin és el problema. Ells el que han de fer és donar explicacions i que es deixin de coses rares i grotesques. Que jo crec que aquestes alçades, després de tot el que està sortint als mitjans, dir aquestes coses és una mica fotre-se'n dels encuatencs.